el motor. El motor. Oh là là, vraiment, je vous ai entendu. Oh là là. Un elefant. Et voilà. Però jo no vull pas una set que s'ha passat un elefant. Dibuixa'm un bé. Oh là là. T'ordeno que no badallis. I tu, rei? Tu què fas aquí? M'ho dius seriosament? Jo sóc un rei. Jo mano. Tu manes? Què? I sobre què manes? Yo bebo para olvidar que bebo. No. Sóc un home precís, jo. Sóc un home seriós. Són 748.622.624... Sí, senyor. Je suis le poinçonneur des lilas. Le carpentier c'est qu'on regarde pas. Y a pas de soleil sous la terre. Trop de croisière. Es fa de dia o es fa de nit? Bon dia. Ei, m'agrada molt. Saps per què? Perquè a mi m'agrada. Jove, no has entès res. Has vingut a parar al vell mig del desert. I al desert no hi ha homes. Ei! Hola! Hola! Ei, hola! Hola! Ei, hola! Però bé a tots vosaltres, escolteu bé. Només s'hi veu bé amb el cor. La gent gran es pensa que es pot comprar tot. I els amics no es poden comprar, veritat. Com? Vaig a provar un altre cop, Digueu-me si passa alguna cosa. Toco aquests dos cables, passa alguna cosa?